Bona tarda a tots i a totes. Si pensem, per exemple, doncs en neveres, no? Si pensem una nevera com ara a Favor, no? Una nevera a Favor o una rentadora, no? I després pensem en teatre i pensem en els comedians o pensem en el Cirque du Soleil. Després pensem en, no sé, en mantega, no? Fem de prestatge del súper i fem mantega a Cadí. No? I després doncs, tenim uns dipòsits a un lloc que es diu Caixa d'Enginyers. No? Doncs podríem preguntar-nos aquestes, o per exemple, entrem doncs, al, no, al nostre smartphone, no? I volem saber les notícies i anem al web de Mas Públic, eh? aquest col·lectiu de periodistes que han sortit del desaparegut Públic o a paper. Doncs bé, resultarà que tant el diari digital com tant l'obra de teatre com la mantega o com les neveres no, tindran una cosa en comú i és que hauran estat produïdes per cooperatives. Perquè tant Les Cirques du Soleil com Favor, que és de Mondragón, com la mantega Cadí, que és de la cooperativa ramadera del Cadí, com les altres coses que he inventat, com Mas Públic, que és una cooperativa de periodistes, doncs són això, són cooperatives. No? Per tant, podríem dir que, tot i que certament no estem parlant del tipus majoritari d'empreses, el cert és que, en la meva opinió, doncs, som més dels que socialment o mediàticament apareixem. És a dir, hi ha més cooperativisme del que si agafem no sé, les pàgines d'economia de qualsevol diari els trobarem, no? No sempre que només preocupin les cotitzacions en borsa, les grans fusions, les opes hostils i tot aquestes coses. No? Deixo de banda les pàgines socials de l'economia que aquestes ens preocupen a tots i a totes molt més. No? Per tant, jo diria que estem davant un tipus d'empresa doncs, que és significatiu, que és una empresa que no ve d'ara, és una empresa no farem evidentment cap classe d'història, no? Però és una empresa que porta 180 anys, és a dir, que neix cap al 1830, 1840, els països d'Europa, on s'està produint la revolució industrial, que és la forma més important d'autoorganització de la societat, de la gent de baix, de la gent treballadora, dels camperols, de la gent ciutadana, per crear una empresa, i que a diferència, o sigui, que es diferencia de l'empresa convencional, digueu-li convencional, mercantil, capitalista, digueu-li com vulgueu, no? Doncs perquè té unes finalitats i si es regeix per uns valors i per unes lògiques diferents. Si haguéssim de definir què entenem per cooperativa, doncs la definició oficial de cooperativa ve a dir més o menys això que us diré ara, no sé si em puc equivocar per alguna paraula, però bàsicament que és una associació autònoma de persones que s'han agrupat voluntàriament per satisfer les seves necessitats econòmiques, socials i culturals, creant una empresa de propietat col·lectiva i de gestió democràtica. I a mi m'agradaria tornar algunes de les peces no, d'aquesta definició perquè jo crec que és molt sintètica, és una defineix molt bé el que és una cooperativa. Està parlant primer de tot que és una societat de persones i potser arribi quan tu diríem bé, societat de persones, doncs clar, totes les societats són de persones, no, societats de persones, societats de capital, societat anònima, que seria el paradigma doncs, de l'empresa capitalista, doncs, com diu el nom, és societat anònima, en el sentit que no és rellevant, que en un moment donat posseix les accions de l'empresa, que a més si cotitza la borsa probablement canviaran de mans continuament. No? En canvi, la cooperativa és una societat de persones on diguem, el fet de pertànyer és igual que una associació, tu si dones de baixa no pots transmetre la teva propietat a una altra persona, però una societat, per tant, de persones que s'agrupen voluntàriament per satisfer, i això penso que és molt important, per satisfer necessitats econòmiques, socials i culturals. És a dir, estem parlant que la finalitat de la cooperativa, a diferència de la finalitat típica, que no vol dir que hi hagi moltes excepcions, però típica d'una empresa mercantil, no és el lucre, no és obtenir el màxim benefici econòmic possible a costa del que sigui, sinó que és satisfer necessitats, que són econòmiques, certament, com per exemple tenir un lloc de treball digne,
però que també són o poden ser socials i culturals. Per tant, estem parlant d'una empresa que té una inquietud econòmica, però també social i cultural, i que per fer això aquestes persones s'organitzen, com he dit, en una empresa que té dues característiques molt importants, que és una empresa de propietat col·lectiva, és a dir, la propietat de l'empresa pertany doncs, a totes les persones que en són sòcies, i la gestió d'aquesta empresa es fa de manera democràtica, és a dir, qualsevol persona sòcia té dret a veu i vot, qualsevol persona sòcia té dret a votar i a ser votada, i una persona un vot. I per tant, tenim el paradigma democràtic global. Si em féssiu piular, no? Fer una piulada, doncs, i dic, Jordi, digues sintèticament, perquè tens molt pocs caràcters, doncs què és una cooperativa? I doncs, jo diria, escolteu, una cooperativa, doncs, empresa democràtica i social. Empresa democràtica i amb un compromís social. És el tema cooperatiu. Abans us deia que aquesta mena d'empreses, de societats, no són les majoritàries, actualment, ho sabeu, però la seva importància quantitativa no és menor, no és negligible. Estem parlant que a pràcticament tots els països del món hi ha cooperatives. Estem parlant que globalment hi ha unes 800.000 cooperatives que associen el 12% de la població mundial, que seria uns 800 milions de persones. 800 milions de persones del món que són sòcies d'una cooperativa agrària, els tipus de cooperativa, una cooperativa de crèdit, una cooperativa de treball, una cooperativa de consum, una cooperativa de pescadors. Només a Europa hi ha 130 milions d'aquestes persones. Hi ha un creixement més gran de cooperativisme en aquest moment, doncs està a l'Àsia i està a Amèrica. I a casa nostra, doncs a Catalunya, doncs en aquests moments existeixen unes 4.500 cooperatives que donen feina d'ocupació a unes 65.000 persones. Per tant, bé, és un fenomen socioempresarial doncs, que té una importància, si bé doncs, no és clarament majoritari. Però estem parlant d'activitat econòmica, de cooperativitzar, de posar en comú una activitat econòmica i d'entrada qualsevol activitat econòmica es pot fer sota forma cooperativa. I això ha generat que hi hagi cooperatives, com us venia insinuant ara quan us parlava de cooperatives agràries, cooperatives de pescadors, venia insinuant doncs, que hi ha moltes branques, moltes formes de fer cooperativa, hi ha molta activitat econòmica que es pot cooperativitzar. Per sintetitzar-ho, jo diria que hi ha tres possibilitats de cooperativitzar una activitat econòmica. O sigui, hi ha tres coses cooperativitzables. Una és el treball, és a dir, nosaltres com a treballadors, com a treballadores, doncs creem una empresa que és propietat nostra, i nosaltres som els propietaris de l'empresa, i al mateix temps som els treballadors d'aquesta empresa. Som alhora empresaris i treballadors. Què cooperativitzem? El nostre esforç, el nostre treball, és el que s'anomena una cooperativa de treball i de producció. A Catalunya és el que anomenem una cooperativa de treball associat. Ens associem als treballadors per treballar en comú. En aquests moments, les 4.500 cooperatives que hi ha a Catalunya, doncs la majoria, unes 3.500, una mica més, són cooperatives de treball. Però també ens podem ajuntar com a consumidors i consumidores. O sigui, també podem fer cooperatives de consumidors i usuàries. I de què? De qualsevol cosa que sigui susceptible de consumir. És a dir, les primeres coses que ens venen al cap, doncs no sé, doncs, suposo que seran dos productes d'alimentació, per exemple, no? o llibres, no? Però si tenim el consum en un sentit ampli, també podem dir que consumim educació, que consumim habitatge, que consumim serveis sanitaris, no? De tal manera que tenim cooperatives sanitàries, tenim escoles que són cooperatives i tenim habitatges que han estat construïts cooperativament, com la casa del Prat de Llobregat doncs, ha fet no? i en part segueix fent la cooperativa obrera de viviendes, doncs, el cooperativisme, en aquest cas habitatge. Què consumeixen els socis i les sòcies que han consumit de la COP? Per tant, ens podem situar en el cooperativisme com a treballadors i crear cooperatives de treball, o ens podem situar com a consumidores i crear cooperatives de consum, o
o ens podem situar també com a professionals independents o com a petites empreses, com a autònoms, com a petites empreses que tenen el seu propi negoci, la seva pròpia activitat econòmica, però que, pel que sigui, necessiten complementar-la amb tota una sèrie de serveis auxiliars, que pot ser des de comprar la matèria primera conjuntament, a comercialitzar conjuntament, a tenir una imatge de marca conjunta, a tenir serveis logístics de transport o de formació conjunts. I això dona lloc al que anomenem les cooperatives de serveis, les cooperatives de serveis, o també les cooperatives agràries, en la mesura que els pagesos, menys a casa nostra, acostumen a treballar pel seu compte, la família o l'explotació empresarial que sigui, però després, a l'hora de vendre el producte, i moltes vegades també a l'hora de comprar les matèries primeres per tot el procés de producció, s'agrupen, s'associen amb cooperatives agràries. Però ells són independents, el treball no el cooperativitzen. Igual que no el cooperativitzen, moltes ferreteries, cada ferreteria és un negoci, però en canvi la majoria de ferreteries de Barcelona estan associades amb cooperatives de serveis, igual que les farmàcies, igual que les botigues d'esport, les unitats d'esport. Per tant, hi ha una part de negoci individual i una part de col·lectivitzar, de cooperativitzar, per tal d'aconseguir moltes vegades economies d'escala. I això ens permet parlar de cooperatives de serveis o cooperatives agràries. Dit d'una altra manera, hi ha cooperatives de tota mena, hi ha cooperatives que se situen en qualsevol dels sectors econòmics de la nostra economia, hi ha cooperatives industrials, hi ha cooperatives de serveis, des de serveis culturals, serveis professionals, serveis de proximitat, serveis socials, serveis d'altres empreses... De la mateixa manera que hi ha cooperatives en el sector agrari, o hem parlat de dir, o cooperatives de pesca, de la mateixa manera que hi ha cooperatives per tant, de serveis, d'indústria, agràries, de tota mena. Qualsevol activitat econòmica té la seva versió cooperativa. El cooperativisme té per la seva trajectòria, es va decantant, es va destilant tota una pràctica que crea unes característiques pròpies. Unes característiques pròpies, així molt en general, perquè naturalment hi ha excepcions, però en general podríem dir que d'una banda són empreses més perdurables, més sòlides, que no pas les empreses mercantils, no pas les empreses convencionals. I això no és una opinió, hi ha altres coses que dic que sí que són una opinió, però això no. Això s'agafa, per exemple, és agafar el registre d'altes i baixes d'empreses de la Seguretat Social, mirar el percentatge d'empreses cooperatives que estan desapareixent a la crisi i comparar aquest percentatge amb el percentatge d'empreses mercantils que estan desapareixent també en la mateixa crisi. I adonar-se que percentualment desapareixen més empreses mercantils que no pas empreses cooperatives i que percentualment es creen fins i tot en moments de crisi més llocs de treball actualment parlant en empreses cooperatives que no pas en empreses mercantils. Per tant, podem dir que són empreses més perdurables. Per què? A què es deu això? No és qüestió de màgia, és qüestió de dos o tres factors, o la conjunció, penso jo, de dos o tres factors molt evidents. Quin és el primer factor? Home, que la finalitat acostuma a ser diferent. Si tu tens, si jo soc l'amo d'una empresa, vosaltres sou els meus treballats, i resulta que jo estic acostumat a obtenir un 15% de benefici net a final de l'exercici, i resulta que ara amb la crisi només n'obtinc un 4%, és possible que jo opti per tancar l'empresa. Menys maldecaps, menys incomoditats, aquests diners es podria posar en un fons a no sé què i guanyaria potser el 9%. Per tant, la meva finalitat no és crear llocs de treball, la meva finalitat no és maximitzar la meva inversió. Per tant, en general, hi ha nombroses excepcions, però en general el comportament arquetípic és tancar l'empresa. Clar, el llindar a partir del qual els cooperativistes diem s'ha de tancar l'empresa, hem de tancar la nostra cooperativa, que és molt diferent. Jo estic en una cooperativa, treballo des de fa 15 anys, normalment hem tingut beneficis, aquests darrers 2 anys tenim pèrdues.
nosaltres no ens hem plantejat en cap moment tancar perquè sempre tenim pèrdues. El que s'ha plantejat en tot cas és doncs, augmentar la feina comercial, doncs, diversificar producte, assenyar-nos el cinturó, reduir-nos el sou si cal, però la idea sempre és mantenir l'empresa i mantenir tota la gent sòcia, les 9 persones que som. Per què aguantem? Perquè la finalitat és diferent. Nosaltres no vam crear aquesta cooperativa per enriquir-nos, aquesta cooperativa per tenir una feina que ens agradi, que ens ompli, treballar l'equip, unes condicions laborals dignes, si hi ha un moment doncs, que les coses van malament, doncs, tirarem endavant igualment. No? Per tant, perquè la finalitat és diferent, la nostra llindar de tolerància és diferent que no pas un empresari que diu que tanco i el diner doncs, el porto a un altre lloc, en general. Una segona característica, penso jo, que també és molt clara. Home, si tu resulta que estàs en una empresa en crisi i com passa per desgràcia, doncs, ets una de la majoria de persones que hi treballen, que vol dir que tens un treball, un contracte temporal, estàs en precari, no saps que tenen potser 3 mesos perquè se t'acabi el contracte i et temps que no te'l renovaran perquè la persona que podíem acabar venir abans que tu tampoc li van renovar i per això estàs tu allà, doncs si l'empresa va malament a les perspectives que tens hi posaràs molt al coll. No ho sé, tinc els meus dubtes en molts casos. En canvi, si ja està en la nostra cooperativa, la cooperativa que estem fent dia a dia, una cosa que és nostra, que sentim com a nostra, que ho és, doncs clar, el nivell d'implicació i per tant de productivitat, de responsabilitat, de sacrifici, quan calgui, doncs és molt superior, perquè també sabem que quan no hi hagi sacrificis, també els beneficis seran per nosaltres, no com en una empresa convencional, que quan hi ha beneficis és per uns quants i quan hi ha perjudicis és per tots plegats o pels altres. Per tant, això també és un altre factor superior de normalment doncs, de resistència i de productivitat. No? I finalment, un tercer factor que jo crec que també és important per explicar aquesta superior estabilitat per durabilitat de la cooperativa, i és que per llei, no? I això és l'Agustina Escoro ho explicarà millor que jo, però per llei doncs, les cooperatives hem de reservar, quan tenim beneficis, un 30% a una cosa que s'anomena fons de reserva obligatòria. Això hi ha hagut cooperatives en moments de vaques grasses no? d'aquest país que hi havia cooperatives que deien, ostres, quin pal, no? Això, si poguéssim estalviar-nos-ho, això és que 30% no podem repartir, no sé què. Però algunes d'aquestes cooperatives que conec jo doncs ara estan agraint que la llei digués que el 30% de beneficis s'havien de posar en un fons de reserva obligatòria. Perquè ara, com per exemple la meva cooperativa, doncs ara doncs, aquests 30% són benedicció. Ve de Déu, no? Per tant, bé, doncs, una norma legal que està feta precisament per donar més estabilitat a la cooperativa en moments de crisi, doncs fa que en conjunt perduri més. Això no vol dir que no patim igual, això no vol dir que no tanquem moltes cooperatives en aquests moments, però globalment aguantem més la crisi. D'altra banda, una altra característica important que jo crec que també fa pensar que la cooperativa pot ser un model d'empresa doncs, més interessant socialment que no pas d'empresa convencional, que és la priorització en tot moment dels llocs de treball fixos. Per exemple, jo tinc una xifra i és que a les cooperatives, aquestes 3.500 cooperatives de treball catalanes, el 81,8% d'ocupació és fixa. El 81,8% d'ocupació és fixa. I d'aquest 81,8% d'ocupació, la immensa majoria és gent sòcia. O sigui, les cooperatives doncs, tenen molt poc, comparat doncs, amb la majoria d'empreses convencionals, tenen molt poc treball precari. És cert que a vegades la cooperativa té puntes de feina i per tant doncs, ha d'agafar persones assalariades que no sap si podràs fer soci o no perquè potser després la feina baixa i per tant ja és cert que hi ha uns contractes temporals amb un percentatge, però aquest percentatge de temporalitat i de precarietat és molt poc comparat amb el percentatge de precarietat que es viu a la resta de sectors econòmics. De la mateixa manera, una altra característica important és el que nosaltres anomenem la capacitat d'autogestió o d'autoregulació, que és molt important això per nosaltres, la gent cooperativista. Què vol dir això? Vol dir que tenim un marc legal, no? I un marc legal que a vegades a alguna gent no ens agrada o no li agrada, doncs en un cas, que és aquest 30% de fons de reserva obligatòria, per exemple, però tot i tenir un marc legal, després tenim una considerable autonomia per autoregular-nos la feina.
Nosaltres no ens movem per convenis col·lectius perquè som alhora empresaris sí, i treballadors, una figura així ambigua entre una cosa i l'altra, una figura híbrida, no? I per tant vol dir que nosaltres ens organitzem la feina i organitzem les condicions laborals d'acord amb el que decidim. I com ho decidim? Democràticament. Cada persona associa un vot. Aleshores, en els estatuts que hem de presentar al registre de cooperatives, després en el reglament de règim intern que moltes de les nostres cooperatives creen, i després a la pràctica diària, a la pràctica de les assemblees, de les reunions, etc., doncs ens anem autogovernant. Això ens dona una capacitat de flexibilitat molt més gran que no pas l'empresa convencional, que per cert això també és un altre factor de més perdurabilitat, de més resistència davant la crisi. I d'altra banda, i en tercer lloc, jo diria que les cooperatives són unes empreses també atípiques, però són empreses amb principis. No? I això per mi hauria de ser general per totes les empreses. No? Doncs, ara com ara, doncs, em temo que no ho és. Què vol dir que són empreses amb principis? Home, doncs vol dir doncs, que jo abans us he dit la definició oficial de cooperatives, i que no he explicat què volia dir això, de la definició oficial. Què volia dir la definició oficial? Que sortia la llei de cooperatives? No, en aquest cas no. Volia dir doncs, que la majoria de cooperatives estem organitzades en federacions de cooperatives, per exemple a Catalunya, federació de cooperatives de treball, cooperatives de consum, federació de cooperatives d'habitatge, etc. etc. Totes aquestes federacions ens confederem a la Confederació de Cooperatives de Catalunya i després ens coordinem amb aquesta idea de baix cap a dalt, de la federativa, en el nostre cas, a l'Aliança Cooperativa Internacional d'Europa, que alhora es coordina l'Aliança Cooperativa Internacional de les Amèriques, de l'Àsia, de tots els continents. De tal manera que, a part de ser un sector socioeconòmic, som un moviment, no? Som un moviment internacional. De fet, l'organització que aglutina la majoria de cooperatives del món, que és l'Aliança Cooperativa Internacional, el nom ja us ve a dir la procedència, és paral·lela al naixement de les internacionals obreres a finals del segle XIX, i va ser una de les primeres associacions, en aquest sentit ONGs, que va ser reconeguda per l'ONU passada la Segona Guerra Mundial, quan va crear les Nacions Unides, i és interlocutora per temes de benestar social i de treball. Per tant, d'alguna manera, som un moviment cooperatiu mundial, i com un moviment cooperatiu mundial fem uns congressos democràtics i establim uns principis, i ens definim, i ens definim fins al punt doncs, que tenim una definició del que és una cooperativa. Vosaltres podeu dir, home, doncs això és molt fictici. A veure, jo no us negaré doncs, que podeu trobar cooperatives que la cooperativa només tenen la façana. Això passa. Vull dir, tu pots instrumentalitzar qualsevol fórmula jurídica i darrere d'allò, SCCL, hi hagi una cosa pitjor que una empresa convencional. Això passa, això existeix a casa nostra i a tot arreu del món i entenc que seguirà existint. Però el cert és que per llei la majoria de cooperatives doncs, hem de seguir tota una sèrie de principis que són el que anomenem els 7 principis cooperatius. I aquests 7 principis cooperatius, que ara us diré molt breument, doncs, són els que són fonament de dret. És a dir, un jutge, en cas que hi hagi un litigi doncs, en una cooperativa, primer anirà a la llei de cooperatives catalana. Si no troba resolució a la llei de cooperatives catalana, doncs mirarà els estatuts de la cooperativa. Si tampoc ho resol, aleshores anirà a parar aquests principis cooperatius que són font accessori de dret. I en funció d'aquests principis interpretarà el litigi. Aquests 7 principis cooperatius, que ara us anunciaré, són també els principis que d'alguna manera han inspirat la llei de cooperatives al nostre país i a tot arreu del món. Per dir d'una altra manera, el cooperativisme a casa nostra, com dic, que comença a existir a partir del 1840, en el nostre cas, 1850. Molt bé, des de llavors ha estat més o menys interromput, menys en el període del franquisme, que jo en 39, doncs, tot el moviment cooperatiu que hi havia a Catalunya, que era molt fort i molt transformador, va ser doncs, aniquilat, clarament. Va començar a sortir una mica de cooperativisme i aquell cooperativisme que hi havia durant els anys 50 i els 60 del franquisme, encara que hi pogués haver cooperatives doncs, que dins del marc repressiu de l'època doncs eren mantenir els principis cooperatius, globalment no, perquè el moviment cooperatiu el controlava el moviment, etc. etc. Llavors, aquest moviment cooperatiu franquista va intentar mantenir-se dintre de l'Aliança Cooperativa Internacional. Picava a la porta contínuament i escolta, que jo també vull ser membre. I l'Aliança Cooperativa Internacional deia, no, escolta, vostè no pot ser membre, això no és cooperativisme, això no és democràtic. Per tant, per
què us poso aquest exemple? Per dir-vos, bueno, no, no queda tot en un paper o en una definició oficial, sinó que té una certa realitat, una certa operativitat. Quins són aquests principis, set principis cooperatius que qualsevol cooperativa en principi ha de complir? Doncs el primer és el que anomenem adhesió voluntària i oberta, que vol dir que tu no pots forçar ningú a formar part d'una cooperativa i que qualsevol soci soci d'una cooperativa, a través d'un procediment regulat, quan vulgui, pot causar baixa. Segon principi, bàsic, cabdal, gestió democràtica per part dels socis i sòcies. És a dir, les cooperatives són empreses democràtiques, per tant es gestionen democràticament, segons el principi, una persona i un vot, o una persona i un vot. I es funciona a nivell d'assemblea? Això no va dir, és a dir, quina mena de democràcia, democràcia més com la que tenim, democràcia política, més representativa, democràcia més assembleària, home, doncs, dues coses. Primer, i per mi la més important, això ho decideix la gent sòcia. O sigui, bàsic, és a dir, si nosaltres no deixem una cooperativa, nosaltres hauríem de decidir quina mena de democràcia volem. És a dir, si la volem més representativa o la volem més directa. És cosa nostra. La llei no ho diu, diu que una persona un vot, tira d'una assemblea, un consell rector, però després, a partir d'això, tu fas de més i de menys. Per tant, hi ha cooperatives que són molt assembleàries, hi ha cooperatives que són molt de vegades, es basa molt a la representació. Això també no ens equivoquem, té molta correlació amb la mida de la cooperativa. Clar, doncs el mateix, una cooperativa pot ser una cooperativa amb 3 persones, però el mateix una cooperativa amb 3 persones, quina representació crearàs, no? La democràcia serà molt directa, molt assembleària, que no pas una cooperativa de 500 persones que n'hi ha, no pots fer assemblees contínuament de 500 persones. Però l'important, insisteixo, és que en això també ens autorregulem, el tipus de democràcia que volem. Per tant, segon principi, gestió democràtica per part dels socis. Tercer principi, propietat col·lectiva. És a dir, perquè hi hagi democràcia en les decisions, que és el segon principi, i en l'altre principi, que és el tercer, que és dir, que hi ha democràcia en les decisions perquè tots i totes les persones sòcies de la cooperativa doncs, som copropietaris, copropietàries, i m'ha aportat una part del capital social de l'empresa. Un trosset de l'empresa és nostre, nosaltres l'hem aportat amb diners, amb esforç, amb relacions, amb espècies, amb el que sigui. Quart principi. Quart principi diu autonomia i independència. Què vol dir això d'autonomia i independència? Doncs el que vol dir és dir que, en el cas organitzatiu, és a dir que les cooperatives doncs, són empreses independents de qualsevol altra empresa, independents de qualsevol administració, independents de qualsevol institució. Això no vol dir que no puguin i no hagin de col·laborar amb altres empreses o amb altres administracions, vol dir senzillament que són independents. Que en principi pot semblar una mica obvi, no? Però és cert, jo abans us deia, a veure, no tot el que és cooperativa ho és, no? Doncs bé, a vegades ens trobem en casos de cooperatives que en el fons, rates una mica, i veus que en el fons són empreses governades des de fora. Cas típic, per situar-lo una mica més lluny d'aquí, doncs, País Valencià o Andalusia, País Valencià, no? Sectors econòmics madurs, la joguina, el calçat, el tèxtil, no? Maniobra típica de molts empresaris, de petites mitjanes empreses d'aquests sectors, als anys 80-90. Doncs reunir els treballadors i escolteu, això va fatal, jo no puc competir amb els xinos i hem de tancar, he de plegar. Ara, si vosaltres volguéssiu al vostre compte constituir-vos en cooperativa i poguéssim renegociar el preu que jo us pago, home, potser podríem parlar, jo potser podríem continuar el negoci, no? I us contracto a vosaltres, no? I vosaltres teniu un preu més bo, no? És a dir, la cooperativa com a mecanisme d'externalització de responsabilitats, no? De tancar una empresa i d'haver d'aconseguir baixar el cost, doncs, en aquest cas, del treball. Això passa a Andalusia, passa al País Valencià, passa aquí en alguns sectors, perquè aquesta cooperativa que s'haurà creat és independent, home, sí, jurídicament sí, però si només depèn de què és el teu antic amo, és el teu únic client i és el monopoli. Quina independència real hi ha. Aquests casos, per desgràcia, també hi són. Doncs bé, això no compliria aquest principi cooperatiu d'autonomia i d'independència. Ens queden 3 principis. Un altre principi és el de formació, informació i educació. Principi bàsic del cooperativisme. No m'hi estendré, però penseu que a casa nostra, que al segle XIX es van crear
centenars de cooperatives de consum, a molts barris, a molts pobles. Quan hi havia un excedent, quan els cooperativistes tenien el seu primer excedent, què feien? Doncs feien un, compraven un local. I què posaven al local? Dues coses. Un cafè, per poder-se relacionar, i una biblioteca. La biblioteca era dels equipaments que diríem avui dia primers o segons que feia la cooperativa al segle XIX que tenia beneficis. Per què? Perquè considerava que l'educació era fonamental, que molta gent de l'època, doncs, lògicament, era analfabeta, no? I tenien molt clar que pensaven que els prenien el pèl els patrons i els governs perquè no sabien de llegir ni escriure, per dir-ho així, i per tant, doncs, la biblioteca i a partir d'aquí les xerrades culturals, la formació, des de científica, política, era la moneda de corrent de moltes cooperatives de consum a casa nostra. Doncs bé, d'allò... Has dit tres coses, oi? Formació? Sí, educació, formació i informació. Per què això, educació, formació i informació? Bé, educació en un sentit ampli, l'educació en un sentit d'educació cooperativa, d'educació per entendre el món, que podem transformar, la formació més és un vessant professional, que seria la formació contínua, de no anar enrere, de capacitar-te contínuament, i la informació també, la informació perquè som un moviment, i com a moviment, si m'ho permeteu, doncs anem a fer allò que antigament es deia proselitisme, és la nostra obligació, en el sentit que, és a dir, nosaltres pensem que el món aniria molt millor si l'economia fos cooperativa, almenys alguns pensem això, i per tant, volem explicar el que fem i com ho fem i per què pensem que és millor fer-ho així. I això que podeu dir, home, això són paraules, això és filosofia, no? Bé, a vegades sí, és veritat, però penseu una cosa, la llei també, així com abans us deia, que hi ha un 30% de beneficis que has de destinar a fons de reserva obligatòria, doncs hi ha un 10%, a més, que has de destinar a un fons que es diu Fons d'Educació i Promoció Cooperatives. Que això és super atípic en una empresa, diguem, normal i corrent, que s'obligui a destinar el 10% dels beneficis a l'educació i a la formació en el cooperativisme, sigui interna o sigui externa. I aquest 10% és el que permet doncs, fer molts cursos de formació doncs, a la gent treballadora i sòcia de les cooperatives, però també és el que permet doncs, destinar part dels excedents a activitats socials i culturals del teu barri, de projectes socials doncs, en què la gent sòcia doncs, estigui involucrada, etc. Són 10% dels beneficis. Per tant, no és només declaracions solemnes, que com tot també n'hi ha, però hi ha una operativitat moltes vegades a la pràctica. Ens queden dos principis. El principi de cooperació entre cooperatives, o hem altrament dit per nosaltres d'intercooperació, és a dir, la mateixa manera que entre nosaltres doncs jo em vaig ajuntar doncs, primer dues persones més i després som nou, ens hem anat ajuntant per formar una cooperativa, doncs amb aquesta mateixa lògica de la cooperació, doncs nou persones, doncs, amb poc capital perquè som gent al carrer normal i corrent, doncs amb aquest mercat tan salvatge, amb aquesta crisi, home, doncs potser que cooperem amb altres cooperatives. No? I per tant, què ha fet, per exemple, la meva cooperativa? Doncs s'ha ajuntat amb 11 cooperatives més, unes de serveis d'assegurances, una altra doncs, de temes sanitaris, una altra de temes d'edició, una altra de desenvolupament comunitari, etcètera, etcètera, i hem creat un grup cooperatiu. Estem intercooperant, estem creant cooperatives de cooperatives. Hem perdut la nostra autonomia? No, perquè per nosaltres és important no perdre l'autonomia, autonomia i independència. Podem ser grans i petits alhora, tenir l'avantatge, la flexibilitat i la participació, que no ser petits, però alhora doncs, tenir la capacitat d'unificar projectes col·lectius doncs, sent grans. I això és, vol dir que hem creat una cooperativa de segon grau, una cooperativa de cooperatives. Doncs bé, aquest és un principi també bàsic del cooperativisme, intercooperar entre nosaltres. I el setè i darrer principi, que és el que anomenem interès per la comunitat. O sigui, les cooperatives no solament ens hem de mirar el melic i jo que bé que estem, suposant que estiguem bé en el moment donat, que sigui, sinó que tenim una obligació, d'alguna manera, a col·laborar amb el nostre entorn a millorar-lo. Això ja ve de l'ADN cooperatiu del segle XIX i també s'expressa d'aquest 10% que estem obligats a invertir o bé en educació i formació o bé en activitats socials. Per tant, jo diria en general que les cooperatives doncs, humanitzen l'economia, no? Doncs, milloren la vida de les persones, difonen una cultura de la participació, la democràcia, de la ciutadania activa, si voleu dir-ho així, no?
I per tant estan encarant doncs, aquest futur doncs, amb dolor, amb problemes, doncs, tancant algunes cooperatives, amb precarietat també, però jo diria doncs, amb més perspectiva i creant contínuament també nous projectes. No? A mi m'agradaria acabar aquesta intervenció explicant-vos vuit tendències emergents que crec jo que s'estan donant en aquests moments en el cooperativisme, en un sentit ampli a casa nostra. Que us les llegeixi molt breument, si de cas després, si algú no us interessa, podem treballar-ne més. D'una banda, seria una primera tendència emergent seria doncs, que moltes cooperatives, sobretot cooperatives que estan sortint i altres que estan renovant, comencen a fer un ús intensiu doncs, al món 2.0, és a dir, la tecnologia digital, de fins i tot crear cooperatives on la gent treballa a distància, una persona d'aquí, una altra persona a 100 quilòmetres, que coordina la feina doncs, a través d'internet, etc. Penso que és una tendència emergent en aquests moments de crisi. Una segona, com a la importància de treballar en codi obert, de treballar pel pro comú, de fer productes, sobretot en el cas de les cooperatives, que es mouen al terreny cultural, al terreny doncs, artístic, o al terreny doncs, informàtic, doncs, de fer parts doncs, que no són privatitzables, que deixes allà doncs, per qui la vulgui fer servir, d'una altra, o sigui, d'alguna manera, generar nous béns comuns des del cooperativisme. Una tercera, jo diria que és la hibridació, és a dir, hibridar formes cooperatives, hibridar formes organitzatives en general. Què vull dir això? Doncs associacions no?, que fins ara s'aguantaven doncs, a través de subvencions i que, com que les subvencions públiques estan acabant, doncs han de replantejar el seu futur. I què fan? Doncs moltes d'elles mantenen l'associació, però alhora alguns d'aquells béns i serveis els redissenyen, els remaqueten i els ofereixen en forma, sota forma cooperativa doncs a la societat en general, al mercat en general. Doncs això és hibridació. Què més vol dir hibridació? Doncs fer cooperatives de treballadors i de consumidors alhora. Tant la persona que treballa com els usuaris, els consumidors, són socis, tant els uns com els altres. Doncs, aquests serien, per exemple, tipus de hibridació que s'estan donant darrerament. Un altre, doncs, això que s'anomena ajuntar el cooperativisme amb el consum col·laboratiu, és a dir, el compartir, és a compartir espais de treball, a compartir projectes, no? I per tant tenir una part doncs, que una cooperativa treballa pròpia com a projecte propi i un altre que és un projecte compartit amb d'altres. Aquesta idea de compartir això, espais no? i projectes de manera comunitària o multidisciplinària és una altra cosa que s'està donant en aquests moments. En cinquè lloc, l'arrelament territorial de moltes d'aquestes iniciatives. És a dir, en aquests moments, doncs, almenys a Barcelona, que és el que més puc parlar per coneixement directe, doncs, en molts barris de Barcelona des de fa dos anys estan apareixent que anomenem territoris, diguem, barris cooperatius. Llavors, en aquests moments al Poble Sec doncs, hi ha una cosa que es diu Coopera Sec. A Nou Barris, és una cosa que es diu Nou Barris Coopera. A Gràcia, doncs, Gràcia Coopera. És a dir, s'estan creant nuclis que difonen el cooperativisme i es comencen a plantejar projectes de cooperatives de treball, de consum, mixtes en els barris. No? I això, aquesta tendència a l'arrelament territorial, entronca amb com era el cooperativisme a casa nostra doncs, fins al 39, de 1939. En sisè lloc, i per anar acabant, concebre les cooperatives com a comunitats de persones, com a confederacions, fins i tot de projectes que en part són compartits i en part són personals, i per tant on hi ha una caixa comuna on cada soci i cada sòcia aporta, aporta part dels seus projectes autònoms a més de fer projectes compartits. És una manera de sortejar la crisi per algunes cooperatives, és a dir, a baixar la feina, doncs bé, hi ha gent soci de cooperativa que no la deixa perquè no la vol deixar, però escolta, mira, doncs jo som 20 persones, tenim feina per 15, doncs n'hi ha 5 que ens hem d'espavilar, però volem seguir sent socis, sòcies
cooperatives difícilment acomiadarem gent per primer, haurem d'estar molt a les últimes per fer-ho en general. Doncs bé, potser aquestes 5 persones diuen, doncs jo podria muntar, treballar unes quantes hores fora i aporto això a la caixa comuna, aquesta mena de mancomunació de feines per poder sortir de la crisi en aquests moments, això s'està donant amb cooperatives. No? Ens en queden dues. Com resoldre el gran problema que tenim en general amb els projectes d'aquesta mena doncs en aquests moments, el problema del finançament. Quines coses estan sortint doncs, per finançar projectes de les cooperatives? Doncs, una banda, això que està tan de moda i que coneixeu perfectament, que és el crowdfunding, no? Però també començar a utilitzar figures jurídiques que fins ara s'havien fet servir molt poc dintre les cooperatives, com ara la figura del soci col·laborador. És a dir, una cooperativa pot ser soci de ple dret, és a dir, que és per exemple, soci treballador, però també pots crear la figura legalment d'un soci col·laborador que no hi treballa, però que, per exemple, inverteix uns diners o que porta xarxa de relacions, etc. Doncs bé, aquesta és una manera també d'enfortir financerament les cooperatives, i més en aquest moment. O, per exemple, una altra molt important és enfortir les formes de cooperativisme financer que també existeixen. O sigui, jo al principi us he parlat de Caixa Enginyers, que és una cooperativa de crèdit, però sobretot us hauria de parlar de dos projectes que més esmentaré perquè no és el tema de la xerrada, no? que entronquen directament amb això que anomenem banca ètica, que són banques ètiques, que és COP57 i FIARE. Són dos projectes cooperatius que es dediquen sobretot a captar estalvi ètic i a invertir-lo en projectes de rendibilitat social, sobretot de base associativa o cooperativa. Doncs bé, l'enfortiment d'aquests instruments és molt important, molt estratègic en aquests moments en què si abans ja hi havia restricció de crèdit per activitats com les que fan moltes cooperatives, doncs en aquests moments la restricció de crèdit ja és general, per tant tenir instruments propis de finançar-te, és a dir, poder col·locar els estalvis teus personals i els estalvis de la teva cooperativa, de la teva associació, amb una cooperativa que després saps que quan li demanis un crèdit pel teu projecte cooperatiu o associatiu te'l deixarà, si el projecte és mínimament viable, és una cosa que en aquests moments està creixent molt. I això fins i tot està creixent i s'està territorialitzant. No? Abans no, li comentava en Lluís, no? Deia, doncs mira, jo tinc una Santa Coloma Gramenet, que és un bist, i l'altra banda, no? Doncs, hem creat doncs, des de fa un any una secció territorial del COP57, és a dir, Santa Coloma Gramenet, Badalona i Sant Adrià, ens hem ajuntat tota una sèrie d'entitats de la ciutat, cooperatives i associacions i persones individuals, per captar estalvi ètic de la nostra subcomarca, posar-lo a la caixa general de la cooperativa COP57, però després incentivar projectes d'emprenedoria social cooperativa a les nostres ciutats, que falta els fa, i aleshores, doncs, amb aquella aportació que estem fent nosaltres com a estalviadors, escolteu, invertiu en aquests projectes cooperatius i nosaltres, a més, estem al costat i sabem que val la pena. Doncs bé, són maneres de tirar endavant, no? I d'autofinançar-nos en aquests moments de crisi. No? I última, vuitena i última tendència emergent, i amb això acabaria, és que bé, doncs cada vegada més gent autònoma s'està associant, no, en aquests moments de crisi amb cooperatives, cooperatives de treball o cooperatives de serveis. Cooperatives, per exemple, aquí apuntava un parell de casos que conec de prop, doncs, cooperativa doncs, de serveis informàtics i disseny gràfic, tota una sèrie de gent que porten 2 anys treballant cadascuna pel seu compte, a casa seva, obviades, doncs, a vegades en grans projectes que soles no poden fer, a vegades sense feina, i bé, què fan? Doncs s'associen, no? Troben un espai, en aquest cas un espai de treball, no? I creen una cooperativa. Una cooperativa que els ajuda a complementar els ingressos de moment personals que en part també tenen. Bé, una cooperativa de treball, doncs de disseny gràfic, sobretot en 2.0. Tenim una altra cooperativa, doncs, diguem-ne, de gent fisioterapeuta, que també s'associa, en aquest cas amb una cooperativa de serveis, per compartir serveis comuns. Per tant, la necessitat de sortir moltes vegades d'aquesta emprenedoria autònoma, doncs, que bé, potser té avantatges, en el sentit doncs, que vas completament a la teva bola, per dir-ho així, però per això per molta gent, potser per alguna gent ja li va bé, però per molta altra gent doncs, es provoca angoixa i preferim també treballar de manera cooperativa i treballar plegats. No?
Jo diria que aquestes 8 són tendències emergents que s'han sortit aquests darrers anys, fruit dels canvis tecnològics, fruit dels canvis socials i, evidentment també fruit de la mateixa crisi que tots i totes patim. No? Jo acabaré, o sigui, no acabaré dient que el futur és cooperatiu, ja m'agradaria, però no crec que pugui dir-ho aquestes alçades, però sí que m'agradaria acabar dient, no? Doncs que jo considero que o bé, doncs, que diríem, si no hi ha cooperatives, sense cooperatives no és un sector econòmic fort en l'economia del segle XXI, doncs ho tenim encara més cru que no pas fins ara. Moltes gràcies i després si hi ha preguntes, doncs ja. Com vulgueu, si podem fer algun encalent i si hi ha algun encalent sí i si... La meva és molt senzilla, les cooperatives de consum i les de treballadors, ja, o sigui, això, com vol ser buscar quan les autors, es troba? Sí, normalment comença, per exemple, a Barcelona, al barri del Guinardó, hi ha una cooperativa fa molts anys que es diu Cooperativa Roca Guinarda, una cooperativa cultural, és una cooperativa cultural, però comença com a una cooperativa de llibres, no? Doncs que en els últims anys del franquisme doncs comença a oferir llibres que no trobaràs altres llocs. No? Qui són els socis de la Roca Guinarda inicialment? És la gent consumidora. Sí. Són consumidors de cultura, sobretot de llibres del barri, que munten una cooperativa i que d'entrada bona part del treball és a la llibreria, és voluntari, però que després doncs, contracta una persona que és assalariada a la cooperativa. Però això va creixent. No? Aleshores, diuen, ostres, podríem muntar també doncs, tot activitats culturals vinculades a la llibreria, no? Perquè fos un espai també de trobar la gent, no? I el pit en l'espai. No? Ostres, podríem muntar un grup de muntanya, no? Perquè... I després, ostres, i si muntem un grup de consum agroecològic aquí, muntem les cistelles, no sé què, no sé quan. De manera que han de créixer també com a, diguem-ne, com a gent assalariada, no? I per tant, cada gent assalariada diu, escolta, jo també voldria ser soci de la cooperativa, no que vosaltres col·lectivament em manéssiu només, no? I són assalariat. No? Si creiem el cooperativisme, doncs juguem a totes, no? I juguem tothom, no? Doncs aquesta cooperativa es fa mixta, doncs, una cooperativa de consum que té socis de treball. Una de consum que es transforma en híbrida, com si es transforma... Sí, és consum, però té socis que no solament són de consum, sinó que són socis de treball. Vale. Però... O sigui, és més aviat així, és a dir, l'alumna de consum surten als treballadors o un està de treballadors i una de consum i es troben. No, això no. Això no. És més aviat al revés, no? Posaré un segon exemple, que és una cooperativa de serveis, o sigui, ara fa 5 o 6 anys, una desena de cooperatives de treball, pensem, és molt important que tinguem una escola de cooperativisme. No? Que no haguem d'anar doncs, a les escoles de negocis tradicionals a aprendre coses, que a més ens diuen coses que nosaltres... Hi ha coses que sí, però coses que no. Doncs anem a muntar la nostra pròpia escola. Com la muntem? Com la muntem? Doncs quan la sabem muntar, no? Doncs anem a crear doncs, una cooperativa. No? Una cooperativa que era serveis escolars. I les nostres cooperatives doncs, anem a aportar un capital social inicial, no? Juntament amb la Federació de Cooperatives de Treball, és a dir, Federació de Cooperatives de Treball, unes 10 cooperatives, que després es transformen en 18 cooperatives, tirem endavant una escola de cooperativisme en forma cooperativa, cooperativa de serveis. Quin és el servei que compartim? Educatius, formació. Aquesta escola de cooperativisme es diu Aposta. Aposta per dir que una persona salariada, després 2, després 3, després 4, després 5. Clar, hi ha un moment que aquesta gent diu, escolta, això mateix, no? Jo vull ser sòcia també. O bé, doncs, cooperativa de serveis amb socis de treball. Això és el més freqüent, que s'ajunti una cooperativa de treball amb una de consum. Clar, com que el consum, si el consum està consumint coses que no produeixen els de treball, doncs no hi ha lligam. No? Sí, i més aviat sempre surt de baix, no? O sigui, del que consumeix demana al treballador... No, a vegades el treballador pica la porta i diu, escolta, jo també vaig ser soci, no? Jo estic aquí, jo també vull anar a les assemblees i vull decidir, no? Escolta, l'Hospital de Barcelona, no? És molt gran, l'Hospital de Barcelona és molt gran i porta molts anys sent cooperatiu. L'Hospital de Barcelona és molt gran, que té diferents cooperatives, hi ha metges, hi ha els consumidors, els usuaris... Sí, exactament. Treballadors de l'hospital, que són usuaris, a part de socis... Exactament. Sí, l'Hospital de Barcelona, normalment comencen com a treballadors i després quan s'acaben... Exacte. Aquest és un procés... Però a l'inici no va ser aquest, a l'inici va ser cooperativista de treballadors de la sanitat com a un hospital, no?
suposo. Sí, va ser un doctor, concretament, doncs, que coneixia molt el cooperativisme, per tant va venir del camp dels metges. Un grup de metges quan anem a muntar una cooperativa sanitària. I això que deia l'Agustina, no? Que és important, clar, d'entrar una persona, entra en una cooperativa, pràcticament sempre, normalment, com assalariada. Perquè tu no saps, sinó la resta de gent de la cooperativa no sap, i això que us deia abans, si hi haurà prou feina per mantenir aquell lloc de treball o no, i per tant no pots fer una persona sòcia, no? Si després no hi ha prou feina per tothom, i després una altra cosa, i és que clar, que no ens coneixem. I treballar en una cooperativa vol dir que has de ser tan bon professional com treballar en qualsevol altra empresa, però sí que és cert que demana un plus, de què? Home, doncs de saber treballar en equip, de voler participar, de voler-te implicar, de voler tenir responsabilitats, no? I per tant això, d'entrada, no ho saps què passarà. Doncs el normal que és, que hi hagi un període de prova, que quan sigui 6 mesos, no? No sé si la llei dius 6 mesos, potser un any, un mig, en què diguem, ens anem provant, no? La persona assalariada prova la cooperativa i la cooperativa prova la persona assalariada. Que diguem, hi ha física i química, no? I que pari a feina, doncs la persona passa assalariada, soci. Que no, doncs la persona es queda com assalariada, se'n va i busques algú altre.